Bona nit, són les 8. Detenen al seu domicili de Vic a la falsa metgessa que va exercir durant 7 mesos al servei d'urgències de l'Hospital de Berga. La detinguda de 30 anys no té cap titulació universitària per exercir la medicina, ni tampoc per fer d'infermera. L'Ajuntament de Puig-reig va aprovar dijous el pressupost per aquest 2023. Quan ja ha passat més de la meitat de l'any, el consistori ha hagut d'aprovar a correcuita els números per no perdre subvencions concedides. La inversió més important, el col·lector de la Costa de la Garbera. S'ha hagut de modificar i s'ha demanat a la Diputació una moratòria de la subvenció ja aprovada. La Universitat Autònoma de Barcelona ha creat la primera càtedra al món de neurogastronomia. S'estudiarà com els sabors i les textures dels aliments condicionen la presa de decisions del cervell i com millorar l'alimentació a partir d'aquesta relació. També us explicarem que el monestir de Sant Llorenç de Guardiola de Berguedà va acollir diumenge el lliurament dels premis de la 17a edició del concurs de fotografia memorial Joan Ribera i Fornells. El certamen premia cada any les millors fotografies del Berguedà, de Guardiola i de l'esport femení. La coral filipina de la Universitat de Santo Tomás van oferir dijous passat un recital a Puig-reig en el marc del Festival Internacional de Cant Coral de la Catalunya Central. El certamen arriba enguany a la seva 43a edició i després d'un descans a l'agost tornarà al mes de setembre amb corals d'Estats Units, Bèlgica i Cuba. Aquests són els titulars de l'edició d'aquest dimarts, dia 25 de juliol. Entrem en matèria. Bona nit, ja ha estat detinguda pels Mossos d'Esquadra la falsa metgessa de l'Hospital de Berga que va fer-se passar per titulada sense ser-ho. De fet, segons la policia, ho va fer en 3 centres, a Berga, a una clínica de Girona i a l'Hospital Universitari d'Accés a Barcelona. A més, també va treballar com a falsa infermera en una empresa de serveis sanitaris a Vic. La policia investiga altres casos i també els pacients afectats pels diagnòstics, fets per algú que no tenia cap capacitat per fer-los. A Berga va ser contractada aportant una captura de pantalla i dues fotografies vestida de metgessa. Apartar immediatament aquesta persona de les seves funcions i presentar una denúncia per la via penal als Mossos d'Esquadra. Antònia Baraldés, la gerent de l'Hospital de Berga, fa una setmana explicava que el cas de la falsa metgessa estava en investigació pels Mossos d'Esquadra, després que l'hospital presentés una denúncia per intrusisme laboral. Avui els Mossos d'Esquadra han fet saber que ahir a la nit la falsa metgessa va ser detinguda i posada a disposició judicial. La detenció es va fer a Vic, on té el seu domicili, i després de les primeres comprovacions, els Mossos han determinat que la detinguda no té cap titulació universitària a l'estat espanyol ni cap títol extern homologat per l'estat. Per tant, no podia exercir de metgessa i tampoc d'infermera, com s'ha detectat en altres casos. Fins a la data, els investigadors han pogut confirmar que la dona va treballar de metgessa a 3 centres sanitaris, l'Hospital de Berga, l'Hospital Universitari de Xeus de Barcelona i una clínica de Girona. També va fer-se passar per infermera en una empresa de serveis sanitaris a Vic. A la majoria dels centres va elaborar i firmar informes amb la signatura digital i el número de col·legiat d'un altre metge. A més, també va falsejar el resguard de pagament del títol de graduada en Medicina de la Universitat de Girona. Sorprèn la manera de contractar-la a l'Hospital de Berga, on, segons la policia, només va mostrar una captura de pantalla amb un número de col·legiada i dues fotografies vestida de metgessa. Tot seguit, el centre va comunicar-li que el 20 de desembre es podia incorporar com a metgessa al servei d'urgències de l'hospital i de seguida que pogués aportés tota la documentació físicament. La falsa metgessa està acusada de 4 delictes continuats d'intrusisme professional. Un delicte continuat de falsificació documental per signar diversos informes i receptes amb la signatura d'un altre professional. Un altre delicte per falsejar el resguard de pagament del títol universitari i un delicte d'usurpació d'estat civil per apoderar-se del nom i número de col·legiat d'una altra persona a l'hora de signar una recepta.
La investigació continua oberta per saber en quants centres sanitaris i serveis d'ambulàncies més ha treballat aquesta persona. També s'està recopilant tota la informació referent als pacients afectats per si aquestes persones podien haver patit alguna situació greu pels diagnòstics fets per la falsa metgessa i en la seva etapa d'infermera. I no deixem de parlar de l'hospital perquè aquesta setmana es produeixen canvis per accedir a l'equipament en vehicle. El centre ha comunicat que, degut a unes obres, es canvia de sentit la circulació dels vehicles per davant de la façana principal per tal d'accedir a l'equipament i al servei d'urgències. La part de darrere estarà tancada fins al proper dilluns, dia 31 de juliol, a les 9 del matí. La parada del bus urbà se situarà just a tocar de l'antiga benzinera de la carretera de Ribes. Dijous passat es va celebrar el primer ple ordinari de la nova legislatura a Puig-reig. L'equip de govern va aprovar els pressupostos per aquest any 2023, els quals pugen a 4.683.588 euros. L'aprovació ha arribat amb mesos de retard i amb el perill de perdre subvencions ja atorgades. Puig-reig ja té aprovat el pressupost per aquest 2023. Els números han arribat molt tard, a finals de juliol. De fet, l'equip de govern va dur-los a aprovació a correcuita dijous, al primer ple de legislatura, per evitar perdre subvencions atorgades per executar projectes aquest any. El regidor d'Hisenda, Pol Vila, va admetre que els números són gairebé de circumstàncies. El pressupost en el seu conjunt ascendeix a 4.683.588,06 euros. Hem hagut de fer un pressupost, sobretot amb la voluntat i la responsabilitat, no?, de poder incloure totes aquestes inversions del capítol 6 que ara mateix ens urgien més, sobretot pensant en aquelles que s'han d'executar sí o sí, ja no dintre de l'any en el que ens trobem, no?, d'aquest any 23, sinó també en aquests mesos pròxims. Les inversions a les quals feia referència el regidor són la instal·lació de plaques fotovoltaiques a l'escola Alfred Mata i al polígon de Cal Vidal i una actuació de millora a la carretera de Puig-reig a Viver i Serrateix, entre d'altres. El projecte més important, però, és la construcció del col·lector de la Costa de la Garbera. Aquest s'ha hagut de refer i s'ha demanat una moratòria de la subvenció ja concedida a la Diputació de Barcelona. L'oposició va demanar quina previsió tenia l'equip de govern en cas que no fos concedit aquest ajornament. El projecte que estava previst de la Costa de la Garbera continuava sent inviable i, per tant, vam tenir una reunió amb els enginyers i es va proposar una altra opció. Per tant, ens van posar sobre la taula una modificació d'aquest projecte i, per tant, i a més, un sobrecost afegit. Cada cop que ens reunim, el projecte puja més. I en aquest cas, doncs, vam considerar que era necessari demanar una moratòria a Diputació. Això es va demanar i, en principi, no hi haurà problema perquè això es pugui executar una mica més enllà i, per tant, tenim encara el projecte sobre la taula i, per tant, hi començarem a treballar aviat perquè és evident que és un tema urgent que s'haurà d'assumir en bona part en fons propis, però que aquesta subvenció que teníem aprovada no la perdrem. Us l'han donat la moratòria ja o no? L'hem demanat. L'heu demanat. Imaginem-se que no ens la donen. Què fem? Què fem? Pregunto, doncs, a veure, haurem de valorar si en fons propis la podem assumir. Altres projectes, com la compra del pis d'emergència social o l'elevador del pavelló, en estar pressupostades per al 2022, s'executaran i un cop es faci la liquidació de l'exercici, els sobrants passaran al 2023. En aquest sentit, l'oposició va preguntar sobre els terminis per les obres a la Llar d'Avis, a Cal Riera i al vestíbul del Teatre de l'Ametlla de Merola. Com que ja més o menys està, tot està aprovat per ple, saber a quin temps preveieu també per fer les licitacions de Llar d'Avis, Cal Riera i Ametlla de Merola. Saber una miqueta de què estem parlant de temps. Sí, es podran fer al setembre, segurament. La setmana que ve crec que serà molt just. Sabem que hi ha interès per Cal Riera, per tant, no ho volem deixar més enllà. De fet, des del nostre grup era una prioritat i aquests dies doncs, també ho comentàvem, que no es pot demorar més. Per tant, a la que es pugui, també entenem que Secretaria doncs, ha tingut un volum de feina important, però dintre de la llista de prioritats també hi havia aquestes licitacions que sortiran tan aviat com sigui possible i no ho demorarem més enllà de setembre, com a molt tard. El pressupost va ser aprovat per unanimitat. El ple també va aprovar el padró d'habitants. A 1 de gener, Puig-reig té un cens de 4.399 habitants, 2.203 homes i 2.196 dones.
La Universitat Autònoma de Barcelona, l'empresa Alàbriga Sagaró SL i l'Institut del Patrimoni Culinari Català van signar dimecres un conveni per establir la càtedra de neurogastronomia. Un acord pioner, ja que és de la primera del món en aquest àmbit, amb l'objectiu de conèixer els mecanismes que influeixen en la percepció i experiència dels aliments. Ens en donen tots els detalls dels companys de la xarxa. Des de la neurociència, passant per la salut, la presa de decisions i el màrqueting, fins a la psicologia i la nutrició. Aquestes són algunes de les disciplines que combina la nova i primera càtedra del món en neurogastronomia, creada per la Universitat Autònoma de Barcelona. I, en definitiva, sabem que l'alimentació pot ser els nutrients, els carbohidrats, els greixos, i per altre costat sabem que hi ha els trastorns d'alimentació. Al mig d'això hi ha la neurogastronomia. La càtedra, pionera en aquest camp, neix de l'estudi de la neurogastronomia, terme encunyat pel xef i neuròleg Miguel Sánchez Romera. La iniciativa pretén anar més enllà, incidint en allò subjectiu com és el gust o el tacte i l'efecte que aquests produeixen al cervell i a la ment. Ara el més important és ser capaços de valorar el que és el plaer, el que és el gust, el que és el sabor. Això es basa, per un costat, en les ciències de la conducta i l'altre, les ciències de l'alimentació. I podrem triar més bé la nostra alimentació i dissenyar-la més a mida. Tot i l'aspecte nutritiu dels aliments, també tenen la seva vessant funcional. La investigació de la neurogastronomia, segons afirma Bulbena, farà tenir un ampli coneixement del camp que permetrà una millor tria de l'alimentació i una millor adaptació d'aquesta per a cadascú. Diumenge es van lliurar al monestir de Sant Llorenç els premis del concurs de fotografia memorial Joan Ribera i Fornells. El president del Consell Comarcal, Ramon Cavaller, i l'alcalde de Guardiola de Berguedà, Ferran Saies, van presidir el certamen. Enguany s'han presentat 141 obres. El concurs de fotografia memorial Joan Ribera i Fornells arribava enguany a la seva 17a edició. Diumenge es va fer l'acte de lliurament dels premis amb la presència del president del Consell Comarcal, l'alcalde de Guardiola de Berguedà i els responsables de l'Arxiu Comarcal del Berguedà, l'Agrupació Fotogràfica Taller d'Arts i Oficis de Berga, Civitas Cultura i representants de la família Ribera. Els guanyadors del concurs van ser, en la categoria Berguedà, primer premi Hidropedals, de Caral Lanza. I segon premi Mercat 02, de Manel Lupion. En la categoria Esport Femení al Berguedà, primer premi Milla 04, també de Manel Lupion. I segon premi A un pas de la victòria, de Josep Pont. Finalment, en la categoria Guardiola de Berguedà, l'obra guanyadora ha estat Sacadero, de Pere Ribera. I en segona posició, Sant Climent i la Torre de Foix, de Ramon Sobirana. En total, el certamen ha repartit 1.080 euros, 240 per cadascun dels tres primers premis i 120 pels segons classificats. S'han presentat 141 obres en total. Un any més, Porreig participa del prestigiós Festival Internacional de Cant Coral a la Catalunya Centre. Dijous passat, la Coral Filipina de la Universitat de Santo Tomàs va oferir un gran recital al pavelló, sota la direcció de l'aclamat professor de cant Fidel Janer Calalan. El certamen tornarà a Porreig al setembre amb tres recitals consecutius els dies 8, 9 i 10. El pavelló d'esports de Porreig va acollir dijous el recital de la coral de la Universitat de Santo Tomàs, de Filipines. El concert era el primer de la programació d'enguany del Festival de Cant Coral de la Catalunya Centre, que celebrava a Porreig. El certamen arriba enguany a la seva 43a edició, partit en dues parts. La primera s'ha celebrat aquest juliol. A més del concert de la coral filipina, tots els dimarts s'han fet audicions de sardanes a la plaça Nova de Porreig, als vespres, a 2:15. Avui la Cobla Osona tancarà els concerts de sardanes d'aquest estiu. La coral de la Universitat de Santo Tomàs va oferir dijous un gran recital que no va decebre ningú, perquè aquesta formació és una de les més importants del món. Va néixer l'any 1992 i ha completat 32 gires internacionals a 33 països d'Àsia, Europa i Amèrica del Nord. A més, la coral ha guanyat 82 premis a 23 concursos de cant coral arreu del món i són l'única formació de cant coral en haver guanyat dues vegades el Gran Premi Mundial de Cant Coral de Gal·les, al Regne Unit, als anys 1995 i 2010.
El seu fundador, el professor Fidel Jané Calalang, és un dels directors de cant coral més reconeguts arreu del món i un compositor reconegut també amb importants premis i guardons internacionals. El públic que omplia el pavelló de Puig-reig aquest dijous va gaudir d'un excepcional concert organitzat ara aprofitant la gira de la coral filipina per Europa. Per això la 43a edició del Festival de Cant Coral Catalunya Centre tornarà al setembre amb les habituals dates. Ho farà amb tres recitals de prestigi. El primer dia 8 de setembre amb la participació de la coral Capella Sur de Nova York i el grup vocal Leo de Cuba. L'endemà, dia 9 de setembre, la coral anfitriona, la Polifònica de Puig-reig, oferirà un concert amb la coral Clari Cantores de Bèlgica. Finalment, el dia 10 de setembre, a les 7 del vespre, el concert cloenda del festival, amb les actuacions de la coral Polifònica de Puig-reig, la coral Sant Esteve de Balsareny, la Clari Cantores de Bèlgica i les corals Capella Sur de Nova York i vocal Leo de Cuba. Els concerts els dies 8 i 9 de setembre es faran a 9:45 del vespre i el dia 10 a les 7. Els preus de les entrades són 10 euros a la venda anticipada a Iglesias Fotògrafs de Puig-reig o 12 euros a taquilla el mateix dia dels recitals. S'han posat també a la venda abonaments pels tres concerts de setembre a 20 euros per persona. Doncs amb la música vinguda de les millors corals del món, algunes d'elles partícips en aquest festival de cant coral que celebra Puig-reig i que tornarà a acollir el mes de setembre, nosaltres ho deixem aquí. Tot seguit podran veure la previsió meteorològica. Nosaltres tornem demà al punt de les 8. Fins llavors, que passin una molt bona nit.